sí. Sí, sou. Sí, sí, m'ho sent. Això són coses del directe, Fioto. Hola? M'ho sents, Itziar? Vale, vale, avam, que no sé si mos trobam, no mos trobam avui. Bé, com podeu veure, estaven fa un momentet reparant aquest tub amb el pal, l'escapell, perquè, o sigui, ja, capal, pell, és igual, tot, s'ho enduen tot, no sé si Constança. S'ho enduen tot. Fa mitja hora que veiem aquí en els atlats com s'enduen els capells i és la tercera vegada, troc que col·loquem el pal. Sí, i a més el pal té tant de sabó que tots van caiguent sense poder-lo agafar. I cau tot. Sí. Bé, la veritat és que vos he de dir que fan una bulla, perquè entre que fa calor, tenen ganes ja de refrescar-se, ara que la veritat és que feim molta festa, Constança, però després d'això tenim més. Sí, després d'això tenim les carreres de sacs, joc de xocolati, carreres amb cueres i jocs aquí a la plaça, jocs populars. Jocs populars, sí. I tradicionals, sí, com sí. Les carreres de sacs, no? Que, sí. Aquest troc m'hi apuntaré jo, que m'ho fa molta il·lusió. Fem una carrera tu i jo. Mira, mos poses la sombrilla i tot perquè nosaltres també tenim calor. Ah, jo volia ratllar aquí en Agustí. Mira aquí, Agustí. Agustí, tu quantes vegades has fet el capell? Una vegada. Una? Bueno, en guany una, però quantes endús? Va, només ho he fet dues vegades i l'any passat el vaig agafar. L'any passat també. I quin és el truc per no patinar? Va, de muntar el tub. Has de passar un poc i que el tub se t'embaregi cap a muntar el gorro i després vas patinant i després te tires i el agafes. Jo el que he vist és que falleu així. Atenció al gest. El gest era aquest. Com si n'haguéssiu damunt d'una taula de surf, no? Sí, perquè patinis. Bé, avam, jo, clar, joc d'escapellet, ara justament estaven arreglant el pal, com vos deia, i no veig molt bé, però ara tenim una lota allà damunt, a veure si en Joel mos el pot mostrar. Veus com va dins aigua. Ah, això és el que té el joc d'escapellet, que, clar, és complicat perquè el tub té bastant sabó i hi ha que tenir molt d'equilibri. Molt d'equilibri i molta destresa per poder arribar fins a aquest capellet. Ja n'hi van dos. Gensi, vine cap aquí. Gensi, tu m'acontaves, no?, com era el joc d'escapellet. Sí, mira. Va, conta-m'ho, com et juguen el joc d'escapellet, exactament? Tenen que... posen sabó a un pal i tenen que passar per damunt el pal per agafar el capell. I tu que hi has jugat mai? No. No? I que t'atreviries a jugar-hi o no? No sé. Bueno, jo troc que hauries d'haver-te a cercar el banyador i jugar-hi, perquè jo troc que és molt divertit. O no? Va, vine cap aquí. Aquí tenim un que sí que el dona escapellet, que és d'anar amb tu. Sí. Zane, jo li he pres una Zane en el capell, ara va, Zane, està xop el capell, Zane, tu com l'has agafat? Perquè tu ets estat descansant i t'espal i tot. Pues tens que posar els peus a corda i quan el tens damunt... Quina corda? Hi ha una corda allà que l'agafa. Hi ha una corda que l'agafa i posa el peu i poses un peu de sabó en el pal i tens que estirar, empenyar de la corda i relliscar sobre... Estàs són trucos, eh? Sí. O sigui, aquí cada un té el seu truc. Sí. I què faràs amb el capell aquest? Duré a casa. Fins l'any que ve, no? Sí. Bueno, ja ho sabeu, Ida, si qualcú vol venir a refrescar-se en el joc d'escapellet, i si no, més, que com vos comentàvem, tenim el joc de xocolati, com les carreres. Bueno, es posen dos fiets, un davant l'altre amb els ulls tancats, una escudella de xocolati amb un tros d'enciamada i se l'han de donar a sa boca una a l'altra. Em vaig dir, xocolati per tot. Xocolati per tot. No, que també jugarem, a penjar. Tenim els carrers de sac, que com que tot ho coneixen tothom, ficar-nos un sac i anar votant. Sí, i és de una cuera dins la boca amb una patata i fer carreres, que no els hi caigui la patata. De Ui, aquest deu ser complicat, no? Aquest és més complicat, sí. Hombre, jo trobo que tan complicat com el descapellat que està just ara acabant, m'ho penso que no n'hi ha cap. No n'hi ha cap de tan complicat. Constança, i quants atlats solem tenir aquí? Perquè ja et vos dic, ara estic acabant, però fa una estona estic a barca que està plena de gent. Moltíssims, perquè hi ha molta gent de fora que venen a passar aquí unes vacances i a part de tots els fiats d'aquí de Fornells en venen molts de fora, com ell que ha vingut de l'O. Però bueno, també hi ha molt de fornellers. Ah, hi ha molt de fornellers. N'Agustí, aquest expert aquí. A més, ara un secreto. N'Agustí és el germà de Fabiolet. Sí. Que tela. Sí. Com han anat les festes aquí? Molt bé. Ja fem un pot de... Bueno, ja acabant, tancant les festes de Sant Antoni. Han anat molt bé, han estat molt netes, cap caixer ha tingut cap percans, o sigui que ha estat fantàstic. Molt bé. El millor acabarò amb un bon bany. El millor acabarò amb els focs d'avui vespre. Ah, sí. Aquàtics. Sí. I després a ballar tothom. A ballar, veïda.
Com que veig que hi ha molt bon ambient, hi ha aigua, hi ha bon ambient, jo, doncs, vull dir que me'n vaig i jo quedo aquí i bueno, fins Sant Antoni de l'any que ve, si voleu venir ja ho sabeu, si no, Constança, que tirem el micro a la mà i m'ho anem a... Vinga, anem. Vinga, adiós, hola.